Parlar de la Setmana Santa en Alzira és sinònim de docels, un concepte que defineix més enllà de la simple ornamentació, els espais creats per els confrades i que en ocasions requereixen capítols de la passió. Altres van més enllà, envolten les imatges en espais que semblen estrets d'un somni, quasi ho són. Jocs com estos només es troben a la imaginació d'artistes com Eduardo Part i només ells poden fer-los realitat. Avui visitem un dels dossers més emblemàtics de la Setmana Santa alzirenya, el dosser de la Real Cofradia de la Verge dels Dolors. El dosser d'enguany, no sé, jo crec que agradarà a la gent, és distint. A més de veres que cada any és un any distint, n'hi ha un pressupost distint, en un clavari, en uns gustos distints, te tens que adaptar. No és una falla, que la falla s'obval tant i el que l'artista crea de nou. Així te tens que ajustar al pressupost i moltes vegades fas més esforç de lo que realment n'hi ha, però bueno. Avui, els seus clavaris, Carlos Escrivà i Doña Concha Rubio, estrenen el resultat després de mesos de treball. Nosaltres és que no tenim data fixa, comencem sempre a finals d'octubre, i a poc vas fent una vespre abans, altres pares no vens, pares en Nadal, pares en alguna festa, en falles, i sense pressa però sense pausa, i al final queda, perquè si te sobra una setmana millor que si te falta una hora. Entonces, al final sempre queden tallers, que perfiles a última hora, en fi. Normalment som un equip de 4 o 5 persones, la majoria estan jubilats. Entonces, a banda de que el servei de teràpia ens ajuden i col·laboren, perquè també són de la cofradia, i el servei de relax, a més, és gratificant perquè ara la gent que s'ha incorporat nova al dossel, quan ixen a viatjar, se fijen en el que antes no es fijaven, en flors, en llums, en iglesias, en tots els detalls que ara es passaven desapercibits, ara se fijen perquè estan contínuament treballant-ho. El dosser que avui visitem recrea els indrets d'una capella, un joc clàssic però amb una concepció totalment innovadora, tant pel que fa als colors com els relleus, la disposició de les columnes o les bòvedes desestructurades. Intentem trencar línies, és a dir, l'any passat era tota base de trencadís, enguany és així, i l'any que ve m'imagino que serà d'una altra manera, i tens que anar desmarcant-te per a no crear una continuïtat en un dossel. Pel que fa als materials, predomini de suro, un material que comença a utilitzar ara fa 30 anys, quan rebé l'encàrrec de crear el primer dosser per a esta cofradia. Enguany farà 30 anys que vaig començar a fer el primer dossel, en un segon premi. I a començarem ja innovant en el suro, que la gent no ho coneixia, no s'havia gastat mai, i guanyarem un segon premi. I a partir d'ahir, pues bueno, quasi de rebot m'han dit, tu faries un dossel? Jo dic, ja, això com se fa? I a poquet hem anat innovant, creant coses distintes, i després ja intentar els últims anys marcar-te, fer unes coses que no facin els altres, si no anem a peu canviat. Creant joies com aquestes a partir de molt de suro, pintura i flors, això sí, sempre naturals. Normalment utilitzem el suro blanc perquè és un element barat, fàcil de treballar i que podem manejar-lo i manejar-nos-lo nosaltres mateixos. És a dir, clar, si tinguérem més pressupost, pues se farien altres coses, però el pressupost és el que és. Entonces, enguany hem utilitzat el suro i després hem utilitzat un poc la decoració barroca, algo modernet. Després està pintat en blanc i plata, la plata no és pintura, és fulla de plata. Entonces té un increment perquè el brillo no és el mateix, no quedaria, el resultat al final no seria el mateix. I després hem intentat modificar així uns nucs un poquet moderns perquè trenquen un poc el que seria un acabat clàssic d'un pilar. La flor en una línia molt moderna també, independentment de que és més conservadora a la base del pas. A este dosser no podem oblidar els efectes, la il·luminació que canvia de tonalitat i intensitat segons el ritme de la música i ajuda a crear un ambient màgic on el visitant oblida el que l'envolta per a trobar-se cara a cara amb esta imatge de la Dolorosa. Sí, hem trobat un amic meu de Tous que mos ha comentat el tema de les llums i mos ha portat coses noves, un sistema distint i l'hem incluït i estem molt contents perquè no se produeixen talls molt radicals en les llums, canvien, se fundixen bé la música, ha quedat espectacular, jo crec que enguany ha quedat molt interessant. Un dossel que en el seu intent de conjugar classicisme amb modernitat innova fins i tot en l'elecció de la música. És el Pangelingua de Mocedades, que feia algo així com 30 anys que no se sentia, que va marcar una època, i tot recuperant la música que pot quedar bé, i l'hem incluït en el pas. El dosser de la Real Cofradia de la Verge dels Dolors es pot visitar fins el proper dijous al carrer La Puríssima, número 22.